Gràcies per la vostra assistència i haver vingut. Estem així al Cotxerón, acompanyats per Zulima, directora general, també per Eva Redondo, la directora territorial, representants de la Generalitat, i jo com a president de la Diputació, que hem fet simplement les tasques sempre en coordinació amb la Generalitat que feien falta per a donar camí a la solidaritat. Jo realment des d'ací el que tinc que fer és agrair a la ciutadania, per un costat de tota la província, als nostres ajuntaments i les institucions que una vegada més han respost, i davant el que és la irracionalitat, la injustícia d'una invasió que pensàvem que això era ja d'altres segles i d'altres temps i dissortadament és de nou realitat, la resposta des del que nosaltres en aquesta xicoteta goteta des del mar podem fer. Estem avui carregant 2 camions, ara vos donaran més informació de les qüestions tècniques, de logística. Ja sabeu que han eixit ja alguns abans. Les coses realment han d'anar organitzades, coordinades, per a que realment tinguen efecte i arriben allí on volem que arriben tots, i aquesta ajuda al poble ucraïnès siga una realitat. Per tant, de nou, donar les gràcies a la Generalitat per la confiança en la Diputació, dir que continuem, estem així, això no s'acaba, tindrà continuïtat. De fet, també al món empresarial, moltes empreses de la província, dels distints sectors, moltes de la ceràmica, que ens han també ajudat des d'un primer moment, a tota la ciutadania i la societat civil castellonenca, donar-li les gràcies, i nosaltres com a Diputació servir d'intermediaris per a aquesta feina que realment val la pena. Gràcies. Bon dia, moltes gràcies a totes i a tots per vindre. Avui des de la Generalitat el que iniciem és un operatiu per a poder enviar ajuda humanitària a Ucraïna a través, en aquest cas, de tren. En aquest cas el que fem és que conjuntament amb Transfesa i DB Cargo i també amb Renfe Mercaderies anem a enviar un tren amb ajuda humanitària. Quina és la importància? La importància d'enviar un tren fonamentalment és que actualment és l'únic sistema que ens permet entrar, o dels pocs sistemes que ens permet entrar dins d'Ucraïna. Com bé sabeu, els corredors humanitaris per a l'entrada a Ucraïna són molt difícils, però el tren és útil perquè ens permet arribar fins a la mateixa Ucraïna i no deixar el producte en frontera. Aquest dispositiu s'ha pogut fer gràcies a la participació de moltes i molts. És molt important posar de manifest la importància que té la participació, en aquest cas l'impuls que ha tingut Transfesa i que ha tingut el grup Alonso i DB Cargo, que ens permet no sols traure el tren des d'ací, el tren eixirà de Silla i arribarà a Alemanya, i en Alemanya s'unís a aquest corredor humanitari que està realitzant DB Cargo i que arribarà, com ja han dit, fins a la mateixa Ucraïna. A mi sí que m'agradaria agrair sobretot la participació i l'ajuda de la Diputació Provincial de Castelló, que ens permet i que ha permès que tot aquest operatiu a la província de Castelló puga ser una realitat, i també a la Direcció Territorial de Presidència, que jo crec que estan conjuntament realitzant un treball magnífic per a poder canalitzar tota l'ajuda que des d'esta província està realitzant-se. A més, agrair també als ciutadans i ciutadanes i als empresaris i empresàries de la província de Castelló, que jo crec que tenen una sensibilitat especial perquè tenen i han tingut, a través sobretot de la indústria del taulell, però també d'altres indústries, una gran relació amb Ucraïna i que ens han permès també realitzar molts enviaments i també arreplegar un gran nombre de material.
Per tant, avui ja comencem aquest operatiu i seran 2 camions des de Castelló. Avui són també 4 camions des d'Alacant, des de Ciutat de la Luz, i n'hi seran 5 més demà des de València. Tots estos es transportaran a Silla i allí en Silla es crearà o es farà un comboi conjuntament amb, com ja hem dit, amb Transfesa i amb Renfe Mercaderies i DB Cargo. Bon dia, Zulima. Has comentat la participació ciutadana. De quina manera podrien cooperar els municipis de la província per ajudar al poble ucraïnès? Jo crec que els municipis de la província estan participant i ajudant de moltes maneres, però fonamentalment n'hi ha 2 diferenciades. Una és en l'enviament d'ajuda humanitària. Nosaltres anem a seguir, mentre dura aquest conflicte, enviant tota l'ajuda que siga possible. I poden fer-ho i es farà a través nostre, tot a poc i sense saturar. I després, també, en un segon moment, en la gent que està envaint. Tenim que tindre en compte que el conflicte ha fet que moltes persones tinguin que abandonar el seu país i els municipis de la província de Castelló acullen a una gran part d'aquestes persones. La Comunitat Valenciana és una comunitat acollidora. Jo crec que si una cosa hem demostrat és que som extremadament solidaris i ens hem volcat en conflictes i en ajudar a persones que estan patint fruit d'aquest conflicte. I jo crec que els ajuntaments tenen ara un repte fonamental en el que comptaran a més també en l'ajuda de la Generalitat Valenciana i també de la Diputació, que és en com acollim a les persones que estan venint. Per tant, es necessitarà material tant per enviar com també material per a poder utilitzar així. Tenim que pensar també que són persones que arriben sense equipatge i que arriben moltes d'elles sense una xarxa social i forta. Per tant, jo crec que els municipis tenen en aquest moment un paper fonamental front a aquesta crisi i jo crec que estan a l'altura de les circumstàncies i de la solidaritat que han manifestat els ciutadans i ciutadanes i els ajuntaments. Aquestes accions fomenten la responsabilitat social. Des de la Generalitat teniu pensat algun altre tipus d'acció per a seguir fomentant aquesta responsabilitat social cap a Ucraïna? Jo crec que la responsabilitat social de les empreses ha sigut una cosa que des de la Generalitat hem estat posant en valor sempre, en el seu moment quan es va fer ja la llei de responsabilitat social, perquè és un punt clau que totes les empreses tenen que tindre. Jo crec que la responsabilitat social, que les empreses són actors fonamentals en la societat, i que, per tant, aquesta part de participació en la societat, d'ajuda en la societat, la tenen que tindre i l'han manifestat. Per tant, nosaltres estarem sempre al costat de les empreses en la seva part de responsabilitat social i també en la responsabilitat de la societat en el que puga ser tota l'ajuda que puga prestar-se, no sols en aquest conflicte, sinó en qualsevol altre. Que jo crec que ja hem vist com han respost a tots els conflictes que hem pogut anar tenint. Recordeu que fa poc hem encara estem, però hem estat en una situació nova que era la provocada per la pandèmia i crec que les empreses valencianes i les empreses de la província de Castelló van tindre una resposta fonamental a la mateixa i conjuntament entre les empreses i la Generalitat Valenciana van poder donar resposta a una situació que ens afectava, que era nova, com era la situació del coronavirus. Ara tenim una nova situació provocada per una guerra i per una invasió de Rússia en Ucraïna i crec que estem donant resposta entre les administracions, les empreses i les persones. I és fonamental aquesta cooperació. Jo crec que ningú d'aquestes persones o d'aquestes entitats que he citat per elles mateixes podrien abastar-ho tot, però la col·laboració entre totes i tots és fonamental per a poder donar aquesta bona resposta. I per últim, perquè fa la part de logística, com heu pogut organitzar el material per poder enviar-lo en camions i després en trens? Nosaltres tenim 3 centres logístics, aquest del Cotxeron de Castelló, en el qual tenim l'ajuda de la Diputació de Castelló,
I després tenim un altre a Ciudad de la Luz, que està anexe al hub que s'ha fet, el hub d'acollida, i un altre a Fira València. Actualment hem recol·lectat aproximadament unes 800 tonellades de material, el qual tenim paletitzat, organitzat per categories i anem enviant a poc. Estos hubs, és a dir, estos 3 centres logístics, funcionen com a hub en coordinació amb l'ambaixada d'Ucraïna. És a dir, de la mateixa manera que en les fronteres o que en la frontera d'Ucraïna n'hi ha diferents hubs, nosaltres treballem coordinadament per a ser també magatzem. Per tant, anem enviant conforme van buidant-se o van tenint més necessitat en aquells hubs. Utilitzem a més diferents vies d'enviament. S'ha utilitzat tant els hubs de l'ambaixada d'Ucraïna que estan allí en frontera, com també enviaments a través del mecanisme de protecció civil de la Unió Europea. I fonamentalment el que intentem és que el material pugui arribar dins d'Ucraïna. Com ja us he comentat abans, és complicat perquè els corredors humanitaris interns al país són molt complicats i, per tant, jo crec que aquesta iniciativa que posa en contacte a tantíssimes empreses i a tantíssimes administracions i a tantíssimes persones i fa possible aquest corredor humanitari en tren, ens va permetre poder entrar al país d'una manera molt més segura i que tota aquesta ajuda humanitària entre directament a on més necessita ella. També cal manifestar que fonamentalment els productes que hem enviat són productes d'higiene, menjar i sanitaris, també una part de productes de refugi, de mantes, sacs de dormir, material per a poder de supervivència, com si diguérem, i fonamentalment anem enviant conforme a les demandes que ens van arribar. Cada vegada que hi és un comboi hi ha una sèrie de demandes que nosaltres, des dels nostres magatzems logístics, donem resposta a les mateixes per a que pugui ser el més important, el més ràpid possible. També manifestar, molta gent està donant moltíssima roba. Nosaltres, per als enviaments, la roba és un dels productes que no prioritzem. Està clar que es necessita i és necessària roba, sobretot roba d'abric, però es prioritzen en tots els enviaments altres tipus de materials perquè sí que n'hi ha molta roba de la que estan enviant-se, però tots aquests productes sí que van a utilitzar-se així. És necessari també dir que alguns dels productes que hem tingut i que tenim als magatzems estem utilitzant-los per a les persones que estan venint així, ho he dit abans. Arriba la gent sense maletes o sense equipatge i sense productes d'higiene o qüestions bàsiques que nosaltres els oferim una vegada han arribat a la Comunitat Valenciana.